En Albero ponemos a tu disposición nuestro servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Juntos saldremos de esta. Hornosdeleña.com vuelve a la Fira de Cocentaina. Si te gustaría tener un horno de leña o quieres sacar el máximo partido al tuyo, ven a descubrir nuestra nueva exposición en el Passeig del Comtat. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma 100% artesanal. Ven a descubrir nuestros hornos de leña, accesorios para hornos y mucho más. ¡Te esperamos! Hornosdeleña.com. Picoy Poveda Dentistas. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Picoy Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Compromiso, confidencialidad, soluciones. En Francés Asesores ofrecemos nuestro asesoramiento a particulares y empresas, facilitándote los trámites y gestiones administrativas. Francés Asesores, profesionalidad y confianza. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes un dijous més al Mosaic de les Comarques. Com tots els dijous, repassem estrenos cinematogràfics i també moltíssimes sèries que arriben a totes les plataformes que Jorge Hinojosa tenim contratades i que algun dia es quedarem a dos veles. Jorge, què tal? Hola, molt bé. Molt bé. Bueno, mentre tinguem algo de dinerito, no? Per anar pagant, que estaria molt bé que ells també, aquestes plataformes tan xules, ens, bueno, donaren un buen código gratis, ¿no? Pobre tot. Pero bueno, sí, mentre, sí, ahí está. Que no mos lleven el dret este a poder compartir, porque hay rumores de que se va a acabar eso y no, da miedito. Da miedito, da miedito. No sé qué, igual, pues bueno, tenim que tornar a tirar de otras fuentes, ¿no? Esta semana estaven comentant, abans de començar esta secció, que hi ha moltíssimes coses, encara se'ns han quedat per ahí en el tintero moltes pel·lis i sèries per a veure. Jo no sé d'on traure ja el temps, que la gent sempre ens pregunta d'on el traeu, i sempre diem, no, no, sempre tenim ratitos i tal, però és que a mi ja és que se m'acaben, és que me lo quitan de les manos. Jo no sé si tu has pogut veure alguna coseta de la setmana passada. Jo Black Adam, per exemple, encara no puedo verla. No, yo no he visto Black Adam, me he comido el spoiler, pero porque... No, yo no, yo no, yo no. Pues... No tardarás, Joder, pero, mira, edita no, hasta una palabra que no debía. Es guay, es guay, es una cosa guay. Y... Lo que vais a ver es La Ciudad Perdida, que no van a comentar, que la van a posar ya, la de Sandra Bullock y Channing Tatum. Uh-huh. Y pues bueno, una patatita. Una patatita. Jo he de dir-te que he vist una pel·li romàntica de Netflix, no vaig a dir el títol, me la quedé per a mi, però oye, me lo passé bastante bien. Comencem ja parlant dels estrenos perquè tenim un muntó, comencem per Amsterdam, que jo t'he dit que no sé, hi ha algo de la pel·li que no m'acaba, però sí que vull veure-la, i tu m'has dit que tu estàs dentríssimo de la pel·li, dirigida per David O. Russell, director de The Fighter, El lado bueno de las cosas, La gran estafa americana, Joy, que ja no em va agradar tant, no? Sí. Un director que, analitzant un poc la filmografia, veus que comença com por todo lo alto i que ha anat desenflant-se una miqueta. No sé si tens també aquesta mateixa sensació. Sí, però perquè sí que és cert que Joy era un poc desastre, no? Sí. De veres. I és una pena perquè Jennifer Lawrence, a tu i a mi, ens agrada moltíssim, però sí que és cert que aquesta pel·li, com que diluïa un poc, no, la història i demés, crec que s'enrevesava massa i al final perdia interès.
Però bueno, jo crec que aquesta pel·li a mi m'atrau sobretot perquè em recorda a La gran estafa americana, que crec que és la que més m'agrada del director. I perquè al final recordem que David o. Russell el que fa molt bé són històries corals de molts protagonistes i sap exprimir el màxim dels seus actors, no? Com, pues, bueno, és que a banda també si tens actors pues, tan bons com Christian Bale o Margot Robbie, pues, suposo que també és molt més fàcil, no? Dur endavant la història. Però bueno, a mi m'atrau perquè crea molt bé ixe això, no? Ixe ambient, ixe clima, ixa estètica que té la pel·lícula. El personatge és moltes voltes portat a l'extrem, no? Que és una comèdia, però també té els seus punts de drama o així, en aquest cas, per exemple, de suspense. És un poquet, també, m'ha recordat un poc thriller, western, no sé, per l'estil també, no? De la fotografia. No sé si a tu també et dona aquesta sensació. Sí, és un poc cinema negre, no? El de gàngsters, no? De l'ei seca, amb molt de fum ahí, com veiem en les imatges. Jo, no sé, jo li veig molt bona pinta. Igual sí que, pues, si continua la ratxa de Joy, pues, no serà tan bona com les anteriors, però jo crec que per lo menos interessant serà i que hi haurà que donar-li una oportunitat. Bé, tenim també a Robert De Niro, que crec que no l'hem nomenat, però és que, clar, dirigirà tants actors supertop. Jo crec que amb això, simplement, i hem d'anar a veure-la. T'he dit, no sé, n'hi ha algo que no m'acaba, però bueno, este cap de setmana podem anar a veure-la a Amsterdam, un drama, romance, comèdia, intriga, basat en fets reals, que també em recorda un pel·liu a Luna de Papel, un poquet ese rotllo també de misteri, de comèdia, de, bueno, que hi ha ahí com una estafa, no?, entre els protagonistes, i jo crec que si seguirà un poquet ixa ambientació, ixe rotlle de Luna de Papel, igual encara m'agradaria més. És que recorda el cinema clàssic, veritat? Sí. És que té coses que van a ser noves, però és cinema clàssic, crec jo. Ahí la tenim, Amsterdam. Tampoc contem massa, perquè el que mola de les pel·lícules també, que tenen així un poquet de misteri, és que la vegem. De fet, el tràiler, si el visiones, ja el conta quasi tota la pel·li. Sí, així que aquesta recomanem que no el vegeu, perquè és que si no, sí que... És que utilitza moltíssimes escenes, seqüències de la pel·lícula que dius, a veure, si damunt és un poquet de misteri, deixem-ho, no? Sí, damunt també, jo suposo que és perquè vol mostrar a tots els personatges, no?, de la pel·lícula, entonces, en plan de dir-te, mira, esta peli, mira quantes estrelles hi ha ahí, i estic segur que, per exemple, Robert De Niro serà una de les sorpreses de la peli. Jo pense que sí, ahí la tenim, Amsterdam, la primera estrena de Wii. Seguim amb El Cuarto Pasajero, pel·lícula d'Àlex de la Iglesia. De nou em fa un poquet de susti ixe final, perquè veig que, bueno, anem per carretera en tota la història i no sé on va arribar ixe cotxe i, bueno, els finals d'Àlex de la Iglesia ja se sap que són un poquet perillosos, no? En quant a guió i en quant també a com desenvolupa ixa part final de la pel·lícula. Què el pareix El Cuarto Pasajero? No sé si has llegit massa, has vist el tràiler, què et sembla? Ahí encara estem veient l'anterior pel·li. Pues yo del Cuarto Pasajero, lo primer que vais a ver, o sea, cuando vais a ver el tráiler vais a pensar, ¿una otra peli de cuatro personas en un coche? Sí. Porque recordé que el año pasado van a estrenar una de... De Cuervo, ¿no? De Ana Polvorosa, ¿veritat era? Sí. Sí. El director creo que era Martín Cuervo, si no me equivoque mal, pero era... Me ha recordado un poquito eso y he dicho, sí. Uy, ¿qué está pasando aquí? También supose que época COVID, época pandemia, supose que también... per part de les productores, no? Demanarien a lo millor, no sé, guions, estic jo suposant, no? Però demanarien a lo millor guions més reduïts, amb personatges més reduïts, no? Històries que a lo millor no foren de 20 personatges, sinó que foren de 4, en llocs més concrets, no? Així estem tornant... ara sí. Aleshores, això, jo pense que també este tipus de pel·lis han sigut un poc conseqüència, no?, del que ens han dut, el que ens ha dut la pandèmia. No sé si tens el mateix pensar. Sí, pot ser. El que passa és que també és cert que Àlex de la Iglesia crec que està traient últimament una pel·li cada any, no? Sí. Entre 30 monedes, Veneciafrenia, i ara aquesta, o sigui, no ha parat. Ha sigut una persona superproductiva en aquesta pandèmia. I sí que és cert que la pel·li, pues, clar, igual el fet de ser quatre personatges en un espai tancat, pues, això sí que seria molt més fàcil de rodar que, pues, per exemple, la que hem vist abans d'Amsterdam, no?, amb tantíssima gent.
Però és això, és curiós com en tan poc temps s'han estrenat dos pel·lícules amb una trama molt similar, no? De quatre desconeguts en un cotxe fent un viatge, uno d'ells és un poc turbio, però és el que has dit també després, que Alice de l'Iglesia el que fa és comença molt bé la peli i de repente quan aplega la traca final dius ¿qué es esto, Alex? Se te ha ido de las manos. Sí, de fet hi ha trossos del tràiler que efectivament recorden un poc a bueno, pues altres finals, no, que ha tingut i dic, ui, és que això no sé cap on ens durà. No ho sé, sí, no ho sé, sí. Perquè pense que sempre el plantejament dels personatges, això, el disseny de personatges, el plantejament de les trames, sempre em pareix interessant. És una persona que és molt coneixedora de la història del cine, de fer pel·lis, però sempre de cara al final no sé si les trames no les sap acabar de desenvolupar bé, no? Per acabar totes aquestes històries. No ho sé, no ho sé. Jo estic també un poquet fent crítica recordant un poc el seu cinema, no? Que a voltes també fem això. Suposo que el ritme de la pel·li serà frenètic, cosa que està guai, i això pues, farà que vagi encreixendo, no? la història. Blanca Suárez la veig prou bé, he vist el tràiler i dic, oye, pues, no sé, la veig Bueno, però és que Blanca Suárez en els pel·lis de Àlex de la Iglesia sol estar prou acertada, no? És a dir, sí. Jo crec que una cosa també molt a favor d'Àlex de la Iglesia és que sap dirigir molt bé als seus actors, no? Mm-hmm. També com passava abans amb David O'Russell, i al final tenen un guió molt fresc, comença molt bé, ells ho fan molt bé, perquè és que és de veres, o sea, recordem a Mario Casas en Les Brujas de Zugarramurdi, no? O sea, és que és brutal com ho fa en esta peli, i jo crec que en aquestes passarà el mateix, no? En El Cuarto Pasajero passarà el mateix, que sabem que la part interpretativa estarà molt bé, no sabem si ese boom final que sempre fa, pues igual és el que es trau un poc arrere, no? Tu, de totes les pel·lis de Àlex de la Iglesia, en quina el quedes? És que estava pensant, a mi Balada triste de trompeta, ja sé que la gent, hi ha molt de detractor de Balada triste de trompeta, però a mi em va cautivar, també es va rodar part de la pel·li en Alcoi, jo seguia ixe blog que escrivia ell diàriament, i la veritat és que estava prou familiaritzada en la pel·li, quan la vaig veure la vaig disfrutar molt, així que jo crec que igual Balada triste de trompeta, no sé tu. Jo La Comunitat, a mi la comunitat em sembla super redona. O sea, crec que és d'aquestes pel·lis en les que el final, que també està un poc desfasat, però està ben lligat, no? O sigui, jo crec que està justificat. Sí que és cert que Balada de triste trompeta estèticament és una passada, sí. Però sí que és cert que ese final, tot lo bonico i simbòlic que podia ser, no? Com que queda un poc també desdibuixat, crec jo. Sí, el final però, de no. Balada triste, sí, em falla un poquet, però me la vaig disfrutar tant que jo crec que em queda nixa. La Comunitat també em va agradar molt. Sí. El Cuarto Pasajero amb Alberto San Juan, Blanca Suárez, Ernesto Alterio, és que tenim ahí a un munt. Carlos Areces, que també fa ahí aparició en Estelar i m'agrada. Hi ha amor, hi ha misteri, hi haurà mogolló de comèdia. De comèdia també, i jo crec que se la disfrutarem. Per lo menos això sí. Després seguim, sí. Perquè els grans directors estan traient les pel·lis totes esta setmana, jo no sé què passa. Bros más que amigos, ¿vale? Dirigida per Nicolás Stoller, que és director de Paso de ti, Todo sobre mi desmadre, Eternamente comprometidos, Malditos vecinos, Malditos vecinos 2, que a mi m'encanten, i si no les heu vist, per favor, d'ací una horeta se les poseu. Dic una horeta perquè vegin el mosaic. I també ha fet la sèrie de Friends from College, que a mi em va agradar moltíssim. Una comedieta que jo crec que ens agradarà, de més els guions, les pel·lícules que fa de comèdia este director, jo crec que sempre, bueno, agraden moltíssim, no són com les de sempre, no? I ens fan pensar un poquet, tenen trames interessants i pense que així tindrem el mateix. No sé què penses de Bros más que amigos. Sí, jo crec que serà una comèdia romàntica divertida, no? I sí. De fet en el tràiler passa, no? Que ho veus i dius Vull veure-la. Sí. Una pel·li LGTBIQ+, que jo pense que ens la disfrutarem moltíssim. Crec que és la primera com d'este tipus de temàtica que dirigís el director i pense que ens agradarà moltíssim. Sí, també jo crec que és la primera comèdia romàntica del col·lectiu que és tan popular, no? Perquè de normal aquestes pel·lícules sempre anen més directament a cine a plataformes. Sí. Sí. En canvi, aquesta sí que va al cinema i pues, també és una bona senyal, no? d'anar un pas més enllà i per què no tenim que anar a veure aquesta pel·lícula. De fet, el director ho diu, que és una pel·lícula
per a tots els col·lectius i per a que la gent la disfrute, no? No és simplement una pel·li feta per al col·lectiu LGBTQ+, sinó que és per a tot el món, per a que la disfrute, perquè al final pues, l'amor ha de ser per a tot el món, no? I que a més això la normalitza, no? Tot aquest tema, i a mi m'encanta. Bros más que amigos, estreno de la setmana. I ara se n'anem ja a endinsar-se en aquestes plataformes. Per favor, envió unos códigos gratuitos. estreno en Netflix de El Ángel de la Muerte, una película que yo vi del tráiler y la necesite vore. Ahora vienen cosetes que yo necesite vore. Ya es por necesidad que tengo que sentarme en el sofá y he de veureles. Un thriller basado en fets reals, crimen, asesinos en serie. Yo no sé si has visto el tráiler, no lo has visto para que el sorprenga, pero uff, el mal rollo que dona en esta película. Eddie Redmayne. Es que no puc, ¿eh? Y además Jessica Chastain también espectacular en, bueno, ya el di que solo he visto el tráiler, pero veyéndolos las dos en pantalla en una película tan, podrían decir chungui, entre cometes, yo voy por ella. No sé. Sí, sí, jo de fet no he volgut veure el tràiler pel que has comentat, no? Perquè crec que és d'aquestes pel·lícules que és millor no conèixer de què va, deixar-te endur per la història, sobretot per les interpretacions dels dos, que tant tu com jo som superfans d'ells. El que passa és que sí que he llegit algunes crítiques i la pinten prou malament. Prou malament? Sí, no ha tingut crítiques massa bones, però bueno, ja sabem que pues que a vegades en estos casos passa això, no? I també Eddie Redmayne és una persona que als crítics no sol agradar massa. Fixa't que jo he recaptat una crítica que diu un drama conmovedor i devastador sobre un crimen real. Vull dir que la posaran un poc mal algunes, però n'hi ha algunes que sí que la alaben. Sí, sí, sí. Bueno, és la dualitat de les crítiques, no? Al final no hi ha que fer cas i anar a disfrutar-la i punto. I anar a disfrutar-la. No sé si podem comentar algo de la peli o l'hem de deixar per a que la gent, bueno, es deixen dur de la trama. Però bueno, Eddie Redmayne guarda un secret prou obscur. Ahí està Jessica Chastain, que és la protagonista també d'esta peli i la persona que un poc se n'adona del que està passant. I un poquet això, pel·lícula de misteri, això, una pel·lícula d'assassinats i amb una atmosfera que a mi sí que em dona prou sí. de mal rotllo, no? Sí, un poc entre La Llegada i Seven, no? Un poquet així, sí, sí que és cert. Sí. De fet, bueno, ella també té, crec que és una filla, i clar, com a espectadora, bueno, et claves en la història i també patixes, no? És una pel·li de patir. Si no voleu patir, no la veieu. Si voleu, vos agrada aquest cinema, heu de veure-la. Hem de recalcar això, no? Que no esperem veure una pel·li d'amor amb estos dos actors. No serà. Seguim, des del 21 es pot veure Argentina 1985, que jo la tinc superpendent i que no l'ha vist. I després un altre estreno que arriba demà divendres en Netflix, Wendell i Wild, que tu no sabies que s'estrenava, no. Però que sé que la veuràs en seguideta, dirigida per Henry Selick, que és el director de Los Mundos de Coraline i Pesadilla antes de Navidad, con lo cual, ja saben això, tot el món a veure-la. Damunt arriba just en Halloween i és una pel·li que és que mirant les imatges vas a dir, la necessito veure ja mismo. És cert que sí que em recorda un munt a Los Mundos de Coraline, sí. També per el director, no? Però ja un poc renovada, no? Un estil d'animació ja més renovat, més buscant el que també veuen, no? Necessiten els més joves, que també estan acostumats ara altre tipus de, bueno, de plantejament de les pel·lis, no? Això, pel·li d'animació, també tenim comèdia, aventures, terror, fantàstic. És per a xiquets, però és també un poquet més per a joves adults, perquè també tenim entre l'equip de guionistes a Jordan Peele, director de As, per exemple, de Déjame Salir, i bueno, pense que serà això, més per a per a un poc més majors, no? Però bueno, superpel·li del cap de setmana, Jorge. Sí, bueno, és el que passa tant amb Coraline com Pesadilla antes de Navidad, no són pel·lis per a xiquets, no? Són pel·lis per a més adolescents, perquè de fet és que conec a xiquets que van veure Coraline i estan traumats amb el moment dels botons per ulls, no?
I en canvi són això, són pel·lis que un públic un poc més adult sí que disfruta molt perquè l'animació és molt interessant i després, òbviament, tant la trama com l'animació estan molt cuidades, no? Sempre són molt interessants de veure. Sempre és això, tenim pel·lis d'animació per a més adults, no? Pel·lis d'animació per a més xicotets i esta està com entre els dos camps, no? Camins, sí. De creació i està molt guai també que pues, gent a lo millor de 13 a 16, no? Puga tindre també el seu racone de veure este tipus de cinema. La història, dos hermanos demonios s'enfrenten a una monja i a un par d'adolescentes góticos. És que m'encanta, soles és això la història, però és que m'ha flipat. És una obra entretenida con personajes memorables y divertidas travesuras macabras. También quede en esa crítica y todo el món a vore-la, a partir de Madi Vendres en Netflix. Després arriba una altra sèrie que jo necessite vore i que l'estrenen també en HBO, que es diu García, i que m'apeteix moltíssim. Thriller, ciència-ficció, una sèrie espanyola, d'acció, d'aventures. M'apeteix un muntó vore-la, 6 episodis, no sé si has llegit de García, si t'apeteix també, perquè és que ja veient el tràiler estoy dentríssimo. Jo he vist el tràiler i la veritat és que em va agradar molt el principi. Hola, estoy ahí quieto, hola. Ara sí. Vaig veure el tràiler, el principi em va cridar molt l'atenció, però a mesura que va avançar el tràiler vaig com desconnectar un poquet. Sí. No sé per què em va passar això, sí. Per què? Mira, m'estoy ahí, estoy ojo pipa. Estoy ojo pipa, no, estàs bé. De nou, una periodista, investigadora, això sí que he dit, bueno, lo típico, no? Què està passant aquí? Però, ai, sí que m'interessa, Sí que m'interessa la sèrie. No sé també si destapar moltes coses o no, sempre tinc com això. És un poc de Demolition Man també, no? Un poquet. Bueno, ell està, si no m'equivoco, està congelat. Sí, sí. És Black Adam, però bueno, està congelat i de sobte, no? Com a que torna a la vida i ell té com, no sé si superpoders o no s'anomenaria aixina, no ho sé, no sé com definir-ho ell, no? Un poc anacleto, no? Un poquet anacleto, però en plan que ell s'ho creu, no? O sea que com més seriós ell, no? Però bueno, això, una sèrie de misteri, una sèrie que també tindrà comedieta, que tindrà romance, jo pense que la gent la devore, a més que són 6 capítols, com he dit, que es veuran superrapidet, en HBO, García. I després dir que el 31 d'octubre s'estrena The White Lotus temporada 2, que jo necessite veure-la perquè la primera va ser de les meues prefes d'eixe any, i que s'ha estrenat ja El gabinete de les curiositats de Guillermo del Toro, sèrie de televisió, i que la veurem i la comentarem la setmana que ve. A que sí, Jorge? Sí, sí, perquè a part sabem que Guillermo del Toro té un imaginari que és una passada i aquesta sèrie aposta per això, no? Però és que són 8 cuentos diferents i cada un amb la visió de Guillermo que és més que interessant. Estarà xulíssima. Jorge, mil coses que jo no sé, en sèrio, d'on anem a traure el temps. Nosaltres, a partir de demà, ja estem en la fira de tots els de Cosentaina, que no sé també com anem a fer-ho, però allí estarem. Jo crec que per les nits aprofitaré i veuré algun capítol de García i aniré veient coses per ahí, no ho sé. Sí, si no, en el mòbil vas per la fira mentre compres unes castanyes o algo i vas bé en el mòbil. Vale, perfecte. Com vas a passar aquest cap de setmana? Una pel·li que recomanes de Halloween, vinga. Una pel·li que recomanes de Halloween? Pues no sé, però mira, francament m'apeteix molt veure The Rocky Horror Picture Show. Que la tens per ahí? Sí, està així. Per allí? I després també, pues, jo què sé, Sleepy Hollow. Que la tens també ahí? Sí, sí. Aquestes pel·lis són guais de veure, però sí que és cert que este matí he vist una història en The Rocky Horror Picture Show i, ostres, fa molt de temps que no la veig. No és la pel·li típica de Halloween, però és una pel·li per a passar-se-ho bé, no? Per a passar-se-ho bé, musical, que a ti te gusta un montón, té totes les claus per ser un èxit en tu vida. Jo també fa un munt de temps que no la veig i m'apeteix veure-la. Aixina que recomanem ixa per a veure en Halloween. I després vam el capítol especial de Glee, no? De Rocky, que també era molt guai. És de veres, ai Glee, que estic tornant a veure-la, És que per a Glee, per les xiques Gilmore, sempre tinc temps. Jorge Hinojosa, mil gràcies de nou per estar amb nosaltres. Recordem que el dia 5 de novembre, si no m'equivoque, tenim de nou cita en el Cine Club, veritat?
El dia 5 de novembre, sí. Que sí, la setmana que ve ja ho tornarem a recordar, però bueno, la gent que ja vaig a fer-se el calendari. Sí, que vaja per les entrades ja. Que anem a veure una pel·lícula superfamosa del cinema francès, que és A plena sol, que a mi m'encanta. Tu l'has vista? Jo no l'he vist, però pues, aprofitaré per veure-la. Jorge, mil gràcies per estar així. A vosaltres, que vaja molt bé. Adéu. Nosaltres seguim amb més coses al Mosaic de les Comarques, descanset i tornem així. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visita la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. Colecciones, nuevas joyas y relojes, todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí, visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Encuéntranos en calle San José número 22, primero, Alcoy, o llamando al 722-641-708. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Especialistas en cirugía, implantes y endodoncia.